Se faría a Nicaragua, ¿no? De Cataluña, pero para hablar de la persona de Cataluña. Bona tarda, gràcies per la vostra assistència en aquesta jornada que hem organitzat evidentment en vistes a que aquest centre de mediació familiar, encara, com acaba de dir el nostre director, es converteixi ben properament en el centre de mediació de dret privat de Catalunya, donant una opció en poder facilitar la mediació no solament en l'àmbit familiar, sinó en d'altres àmbits. Encara que el model possiblement que seguirem serà el mateix model que tenim ara, és a dir, d'intervencions puntuals, per tant, perfectament combinable amb els serveis de mediació comunitària que hi ha en els ajuntaments, per tant, nosaltres treballarem en ple respecte en aquests serveis i la nostra intervenció serà com a més puntual en casos determinats, sobretot en aquells ajuntaments i en aquelles localitats en què no hi hagi un servei de mediació comunitària o que, per exemple, es pugui produir alguna situació d'incompatibilitat amb el servei de mediació comunitària, sempre estarà a darrere de la Generalitat i el Departament de Justícia que podrà facilitar aquella intervenció puntual en mediació comunitària. Bé, jo vull ser molt breu perquè realment l'important aquí és que ens parli l'Anna i sobretot que el director general, si té algunes paraules, ens les pugui dir. Moltes gràcies i benvinguts. Molt bé, doncs abans que comenci la primera ponència i, bueno, de molt de salutació, per a mi és una satisfacció que s'han convidat a presentar aquest seminari, en veritat. Jo aprofito qualsevol ocasió quan puc per venir a donar ànims, a recolzar qualsevol iniciativa en aquest aspecte. Crec que la mediació està vivint ara un moment molt important al nostre país. Tenim el llibre blanc, engegat des de fa pocs mesos. Aquesta setmana s'ha signat l'acord de finançació amb la Caixa. Finalment, costen les coses administratives moltíssim, però bueno, això es mou. Es mou i hi ha molta gent que està treballant, molta gent interessada. D'altra banda, tenim al Parlament la llei de mediació de Catalunya en l'àmbit privat, que obre les portes de la mediació al tractament de nous conflictes. D'altra banda, tenim ja engegat dins de l'àmbit judicial experiències pilots molt interessants. Avui mateix tinc de l'escola judicial un curs de formació per a jutges i bé, és una satisfacció veure que hi ha molt interès, que hi ha molta gent interessada, que ja no només deixarem de res experiència pilot molt aviat. I bé, dins de l'àmbit de la comunitat tenim també moltes experiències que s'estan portant a terme en més de 50 municipis a Catalunya. No és la responsabilitat del Departament de Justícia, sinó dels propis ajuntaments, com també de les diputacions, però hi ha línies de subvenció d'aquestes iniciatives i sobretot hi ha mediadors, hi ha persones que estan molt involucrats en aquests àmbits, en aquestes experiències. Jo crec que sempre s'ha dit que no hi ha mediació, sinó que hi ha mediadors, i en la mesura que hi ha bons mediadors, la mediació acabarà imposant-se. Més quan estem vivint aquest temps, la crisi, una crisi molt greu del sistema de resolució de conflictes judicial, i s'obren les portes a noves metodologies com la carrera. Bé, jo no puc estar aquí ensenyant tota la tarda, ja m'agradaria, però tinc altres compromisos que hem de marxar. Però igualment tenim avui un cartell, si això fóssim aficionats taurins, seria un cartell de primeres espades. Tenim primer l'Anna Nogueras, que és una persona amb molta experiència des de l'àmbit de la mediació, de la mediació juvenil, i que bé, està ara amb molt d'entusiasme i amb molta seriositat treballant dins de l'àmbit comunitari i en una experiència com és la prevenció molt interessant. Ja fa un any, potser, no?
vam trobar en un curs de formació precisament per posar en comú aquestes experiències pel Follet. I bé, jo crec que l'Anna té moltes coses a dir-vos. És una actuació de mediació que no és la convencional, la que estem acostumats, la que és normal, sinó que és una altra manera d'entendre l'actuació de la mediació. Després, la Maria Bonet és molt reconeguda, que està engegant un nou màster, ja ha estat l'alma mater d'un clàssic postgrau de mediació en les Eures, i ara engegarà una altra experiència docent amb el recolzament de la Pontifada. Crec que, a més, tota l'experiència que està portant en l'Ajuntament de Terrassa és importantíssima. I, finalment, tindrem el Javier Wilhelm, que ja està aquí preparat, concentrat, per dir-nos coses, que té molta experiència en l'àmbit de la mediació comunitària, en les noves metodologies, i podrem aprofitar molt aquesta sessió de formació. Jo, res més, em vaig posar-hi una miqueta per escoltar l'Anna, no sé, no serà massa llarg, però segur que la seva intervenció serà molt interessant. Gràcies. Moltes gràcies a l'Anna i al Pasqual per aquesta introducció i molt agraïda per haver-me convidat a assistir a aquesta jornada sobre el tema de la mediació. A mi m'agradaria no estendre'm massa, tot i que tinc tendència a enrotllar-me, com diuen, i el que sí que m'agradaria és explicar-vos una mica quina relació té el tema de la prevenció amb el tema de la mediació comunitària, o com a mínim aprofitar aquesta invitació per explicar-vos aquest programa amb el que ja portem 4 anys treballant, com neix i com l'estem desenvolupant. Sobretot per aquells que no els coneixeu i que no sabeu ben bé quin és aquest programa que estem duent a terme, d'altres que sí que ja els coneixeu serà una cosa repetida, però m'agradaria intentar ser breu perquè sobretot pugueu fer preguntes i intentar una mica tenir més debat, malgrat que veig que l'hora no ens és massa, no ens ajuda gaire, no? Bé, heu de saber que, com deia el Pasqual, jo tinc molta experiència en el camp de la mediació penal juvenil, que és on vaig iniciar-me l'any 90. És l'any que va néixer el programa de mediació penal juvenil aquí a Catalunya, i ara ve a tot l'estat espanyol. Va néixer en un moment en què es pretenia reflexionar sobre el devenir d'aquesta justícia juvenil i d'un moltíssims canvis, no?, a nivell filosòfic, entre un model protector i un model que d'alguna manera es pretenia responsabilitzadors, fa una sèrie d'apostes i hi ha una convergència de situacions que fan que tenim, a més, uns jutges que estan en aquesta onda i que, mercè a aquesta complicitat, també vam poder desenvolupar un programa gairebé fora de la llei. Us parlo de l'any 90, vol dir que estàvem encara amb la llei de tribunals tutelars de menors, vol dir que encara no s'havia aprovat la 492, que la 492 va ser una llei que sabeu que va ser a partir d'una anticonstitucionalitat d'un article, tampoc era una llei, era només un apartat reformat, i amb diverses recomanacions i amb els jutges i amb un nou plantejament del que havia de ser la justícia de menors, vam obrir-nos la via d'aquest programa que es deia en aquell moment Programa de Conciliació i Reparació a la Víctima, que així és com es va denominar quan vam començar l'any 90. Bé, com estem 18 anys després? 18 anys després estem de la seva manera. Fins al 2007, fent una mica de números, que jo tampoc no us havia d'obrir amb números, és perquè una mica us veieu la idea de per què neix aquest programa de prevenció i mediació comunitària. A l'any 2007 havíem atès com uns 18.000 menors i unes 12.000 víctimes. I aquí teniu una mica la relació dels fets que hem atès a l'equip de mediació, parlo, no estic parlant
de fets que s'hagin atès a justícia juvenil, només dels fets que hem atès a l'equip de mediació i a Barcelona. Sí? Un 32% de casos que hem atès veieu són faltes, pardalls, lesions, insults, un 18% eren delictes per lesions, un 40% delictes contra el patrimoni i un 10% contra les persones del patrimoni. En víctimes, la meitat de les víctimes que vam atendre eren persones físiques. El 25-30% d'aquest 50%, vull dir que les dates que teniu, les xifres que teniu sota el 50% de víctimes, són xifres que s'apliquen en aquest 50%, estan obviades l'altra meitat de la que no parlem aquí. D'aquestes persones físiques, gairebé el 30% són persones conegudes i el 15% són de l'entorn. Vol dir que els delictes o les faltes, les infraccions, es cometen generalment amb persones amb noms i cognoms que són del teu entorn i que sovint són conegudes. I gairebé sempre són menors. O sigui, d'aquest 50% de persones físiques, el 40% són menors. Què ens diu tot això? Ens diu que gran part dels fets que estàvem atenent a mediació són per conflictes de convivència, són per delictes que s'estan cometent o faltes entre iguals, donat que el 50% de les víctimes són persones físiques i d'aquest 50%, el 40% són menors, vol dir que entre iguals s'estan produint aquests conflictes. Vol dir que el conflicte aquest es produeix en l'entorn, amb persones que sovint són conegudes. I això ens va portar a analitzar una mica com podia ser des del Departament de Justícia la manera d'afrontar i de donar suport als municipis que estiguessin interessats en assessorar-los i orientar-los en quin tipus d'actuacions podrien fer perquè no es deterioressin les situacions mentre arribaven a justícia. Ja no perquè no arribin a justícia, sinó perquè es puguin abordar abans que intervingui la justícia i no es vagin deteriorant. Això ho veiem perquè quan ens arriben a nosaltres els casos, tots sabeu que a la justícia ens arriben els casos amb molt de temps. Hi ha algunes de les nostres demarcacions territorials que hi ha un 12 mesos entre el moment de la denúncia i el moment que actua el tècnic, passa 12 mesos, 10 mesos, 8 mesos, és un temps molt llarg si això ho posem en la vida d'un adolescent. Quan tens 15, 16, 16, 17 anys, 8 mesos de la teva vida, que el percentatge no és igual que quan tens 40 o 50, 8 mesos té una altra lectura. No? Per tant, el que sí que veiem és que sovint el conflicte ens arribava molt deteriorat, perquè ningú havia intervingut, s'havia produït la baralla o la infracció del tipus que fos, però ningú l'havia abordat. Tampoc des de la justícia podem fer miracles, vull dir, no podem abordar el conflicte. El fiscal a nosaltres ens envia un cas on ens diu qui és la víctima, qui és l'infractor, o a qui considera ell que és l'infractor, i li posa un nom i cognom en aquest fet. Vull dir que amb això ens posa una tipificació i hem de treballar per un delicte de danys, comès suposadament per tal menor, contra aquesta o aquesta altra persona. No ens deixa abarcar tota l'amplitud que pot tenir aquest conflicte, donat que ens diu qui és el menor, qui és la víctima i quina és la infracció. I junt amb tot això tenim una sèrie d'ajuntaments que estan com molt desbordats, molt angoixats, amb grups de joves que estan pels carrers i que estan sense control o poc controlats i que estan realment causant uns conflictes de convivència que no saben ben bé com abordar. Amb tot això, el departament decideix donar una resposta, aprofitar l'experiència que tenim en l'àmbit de la mediació amb joves, l'experiència que tenim d'atenció a adolescents, o sigui, coneixement d'aquesta etapa, i de veure com podem assessorar, orientar i ajudar en aquests municipis a prendre accions, mesures, etc., per poder atendre aquests joves que estan als carrers, que estan més descontrolats i que no saben ben bé què fer i com fer. No? Bé, prevenció comunitària. Per què la prevenció comunitària? L'aposta de la prevenció, hi ha un dictamen del 15 de març del 2006 que us recomano i que tenim penjat al nostre web, que us deixaré l'adreça després,
diu que la prevenció sempre ha de ser abans que la repressió. Pels temps que corren, és com si estiguéssim nedant a contracorrent, perquè darrerament el que sí que estem veient, i ho veieu, ho sentiu a les notícies, és que encara s'ha reclamat una nova reforma de la llei penal del menor, per endurir encara més les respostes i per treure encara més, si es pot, pues, les llibertats que queden. No? I malgrat això, des del dictamen de del Comitè Econòmic i Social Europeu del 15 de març del 2006 ens diuen això, que sempre la prevenció ha d'anar abans que la repressió i que per lluitar contra la delinqüència juvenil s'ha de fer programes adequats d'assistència social, laboral, econòmica i d'educació sense oblidar el temps lliure i l'oci. Que sempre sembla que aquests és com si ens ho haguem de muntar i no està prou desenvolupat. Això és el que se'ns diu a Europa, que la prevenció abans que la repressió. La veritat o la realitat és que darrerament s'estan confonent les polítiques de prevenció amb les polítiques de seguretat. Va haver-hi una època en què fer prevenció era intentar lluitar contra les diferències, era intentar lluitar contra la marginació, intentar incloure dintre d'un sistema on tothom tingués les mateixes oportunitats a totes les classes socials. I les polítiques de seguretat estaven com d'alguna manera d'acord amb aquestes polítiques preventives i el que es feia era dictar lleis que anaven donant suport a aquestes polítiques de seguretat. El que ens està passant aquests darrers anys amb els canvis de societat que tenim, amb l'entrada massiva de molta població immigrada amb molts models culturals diferents que sovint això ens deixa totalment confosos i que no sabem ben bé adaptar-nos tampoc a aquests canvis tan gruixuts, és que les polítiques de seguretat van per un cantó i les polítiques de prevenció gairebé han acabat sent inexistents. Però no només en l'àmbit de la delinqüència juvenil, molt sovint també passa a salut, a sanitat o a educació, on sigui. No? Per tant, el que us vull dir amb això és que el programa de prevenció i mediació comunitària posa l'accent sobretot a la prevenció, perquè pensem que allà és on s'estan jugant realment totes les dificultats que donaran lloc a que necessitem de la mediació perquè pugui resoldre conflicte. Però el que volem és sobretot donar suport a que es facin accions preventives perquè ni tan sols sigui necessària la mediació. Ojalà no sigui ni necessària la mediació. Si poguéssim tenir polítiques de prevenció, si hi haguéssim mitjans i si hi hagués una aposta de veritat per totes les polítiques de prevenció, i això no significa, ni molt menys, fer no donar resposta o fer unes polítiques toves o fer assistencialisme, no. I per això nosaltres apostem per la mediació, perquè pensem que és un espai on justament has d'afrontar el que has fet, te n'has de responsabilitzar i a més has d'implicar-te en la solució del conflicte. Per tant, quan nosaltres fem des d'aquest programa suport a la prevenció de la delinqüència i a la mediació comunitària i això va junt, el que estem una mica portant en els municipis és que si volen que tenir més pau, més convivència, han de fer aposta per la prevenció. I no es poden, per exemple, en algun municipi ens deien és que com que no tenien problemes al centre obert l'hem tancat, perquè això s'estava transformant en un gueto. Quan ja feia 3 anys que el centre obert l'havien tancat, començaven a tenir problemes al municipi, perquè aquells nanos que estaven continguts, que estaven atesos, que estaven d'alguna manera tenint oportunitats de fer coses que no les tenien d'una altra manera, es van trobar al carrer i els germans d'aquests nanos també, i al final van acabar tenint problemes de convivència, perquè aquests nanos al carrer pues, ja sabeu com funciona o com funcionem. Entre tots s'ajunten i la munten. No? Per tant, des del programa, que és el que nosaltres proposem? Proposem en els ajuntaments un assessorament, una orientació en relació a estratègies d'intervenció preventiva. Els oferim una col·laboració en dissenyar accions preventives o programes de caire preventiu i també els proporcionem formació bàsica en mediació. Per tot això que us estic dient, perquè anem una mica a fer prevenció però amb la bandera de la
mediació. Com desenvolupem aquest programa? Sempre a demanda del municipi o d'un consell comarcal. Si tenim un municipi que ens crida i ens diu que tenim un problema aquí amb joves i que volem que ens assessoreu, que ens digueu una mica com ho podem fer o com ho hauríem de fer. I això és l'oportunitat de parlar més extensament, no només d'aquest problema, sinó de com ho fem perquè els nanos que estan mirant-se els toros des de la barrera, agafant el cartell que deia abans del Pasqual de les corrides, no? I parlava d'això, si tu t'estàs mirant els toros des de la barrera i veus que en els altres que l'estan muntant no vols dir res, o no hi ha respostes, o no hi ha una reacció a nivell social, doncs tenim el relleu assegurat. Per tant, quan ens fan aquesta demanda, aprofitem de parlar del cas concret, però per obrir una mica vies de que vagin pensant en fer accions per aturar i evitar que entrin en aquesta dinàmica altres joves que estan al voltant i que segurament prendran el relleu si ningú li posa remei. Com ho fem? Doncs pot ser formant una comissió de treball amb tots els tècnics i professionals que estan treballant en infants i joves, i això no treu a ningú, o sigui, ningú es queda fora, està policia local, està policia d'esquadra, i ja estan desplegats, per descomptat que està educació, joventut, serveis socials i espais lúdics, quelcom, ludoteca o biblioteca, on s'atenguin els joves, on hi hagi contacte amb els joves i que puguin aportar elements de reflexió per idees per fer accions preventives. En altres ocasions, l'única cosa que fem és limitar-nos a impulsar propostes que ja estan fetes, que estan en un calaix, i que si ve algú de fora a dir que això és una bona proposta i que caldria fer quelcom per activar-la, doncs de repente això pren cos i resulta que fan més cas amb els tècnics perquè ve algú de fora a dir que això és correcte i que està molt bé. No? O bé perquè hi ha un assessorament a alguns tècnics o a alguns polítics que estan desbordats per una situació concreta i has de fer només un assessorament, una orientació d'un moment concret. Per exemple, a Breda hi havia un problema amb els ocupes i que hi havia amenaces de cremar, havien cremat alguna cosa i hi havia uns disturbis que hi havia com a 4 o 5 furgons dels Mossos que estaven desplegats allà a Breda. Bueno, doncs des de l'Ajuntament ens van cridar i ens van demanar com podien afrontar amb els joves aquest tema i vam assessorar un dels regidors que havia de fer els contactes de com fer-ho, de com portar aquestes reunions, amb qui les havia de fer perquè tot aquest tema el pogués una mica tranquil·litzar i que no se'ls hi hagués de mare. No? Bueno, i més coses com, per exemple, col·laborar en projectes d'altres departaments i on dic mediar en conflictes socials de gran transcendència. Aquí, per exemple, hem estat fent una mediació durant un any a Berga arran de la mort del Josep Vicenta, que va ser un jove que van assassinar a la Patum l'any 2005, em sembla que va ser, i vam estar treballant un any dos mediadors d'aquest equip amb tota la comunitat per restablir una mica, ajudar a restablir la convivència. Aquestes són algunes de les maneres en les que nosaltres estem funcionant. Si fem una comissió de treball, vol dir que farem una diagnosi de la situació i que entre tots intentarem aportar idees per dissenyar un pla de prevenció. Si és per impulsar propostes, doncs actualitzem la situació i també intentem comprometre els responsables amb els programes o projectes que ja estan escrits i que estan en un calaix i que s'ha d'ajudar una mica a donar-los una empenta. Si és per orientar els responsables tècnics, doncs per exemple, si podem organitzar una jornada amb tots els tècnics del seu municipi que ja estan treballant en alguns temes però que no acaben de donar-li forma o que no acaben de veure com materialitzar-lo tot això o com, per quin camí haurien d'anar perquè això realment tingués efecte. No? Pues muntem una jornada, fem tot un treball previ, extraiem totes les idees que pugui tenir la gent, fem un resum, muntem la jornada i a partir d'aquí fem tallers amb tota aquesta gent perquè puguin aprofundir sobre la primera enquesta una mica d'opinions que vam distribuir abans de fer-la, no? Fem unes propostes d'alternatives concretes en aquest municipi. El d'assessorar els polítics ja us ho he dit, el tema del programa de col·laborar amb altres projectes de joventut. Teníem, per exemple, una experiència pilot
amb temes de, contra les violències juvenils i vam estar col·laborant com una part més en la taula que ells havien organitzat, una taula de participació amb tothom que estava treballant amb joves, i nosaltres érem un mes que portava idees, aquí portaven ells d'alguna manera el tema. No? I la mediació en conflictes de gran transcendència també us ho he dit. Què és el que ens trobem en els municipis? O sigui, quan estem treballant amb els municipis i ens criden perquè volen que els ajudem, perquè tenen problemes, el primer que ens sobta és que a tots els municipis amb els que hem treballat, en aquest moment som 47, en aquests 4 anys, i 3 consells comarcals, el que primer surt és el consum de tòxics que hi ha entre la població juvenil i cada cop en edats més primerenques, molt preocupant. I l'alcohol, per descomptat, aquest és el primer, el tabac, cannabis, pastilles, cocaïna, l'estreta relació entre oci i consum, no us diré res que no sapigueu, però és que sobta molt quan vas, ni que sigui a un poble perdut, a la Conca de Barberà, que la primera preocupació que tinguin els professionals, els tècnics i els polítics d'allà és que hi hagi un nivell de consum tan. Lo fàcil que és arribar en aquests tòxics, no? I la tolerància al consum, que això l'hauria d'haver posat aquí en vermell i subratllat. Tolerància al consum perquè, bueno, és habitual que la gent es trobi les plantes de Maria als balcons sense cap problema i està com entrat en les costumbres, no? Que no passa res perquè fumis un porro, no? Però no passa res si te'l fumes quan tens la meva edat o la vostra. Però quan tens 12, 13, 14 i comences a fer un ús habitual i cada cop més fort a diari, més quotidià, aquesta substància, doncs, estan demostrant els especialistes i els metges que això està dificultant el creixement de cada un d'aquests nanos i que s'estan quedant penjats molt d'ells, començant pel cannabis i acabant amb pastilles, etc. Més coses que ens trobem i que aquestes també són comunes a gairebé tots els municipis. El tema de les conductes incíviques, soroll, motos, trucades, enfrontaments amb els veïns, espais públics que no estan ben gestionats, que no estan administrats i grups que s'estan barallant per una plaça o altra o per llocs que volen ocupar només un grup i no un altre. Ens estem trobant en alguns municipis amb algunes bandes enfrontades per temes d'espai públic. No? Que això ja us explicarà Javier més detingudament, suposo, els problemes que us trobeu en els municipis fent la mediació. Nosaltres el que fem, el que veiem a la diagnosi que fem amb tots els professionals és aquest tema, el tema de l'absentisme, el tema de les expulsions a l'escola, que cada cop s'està vivint pitjor, perquè s'està vivint com un premi sovint, i si s'està vivint com un premi el fet de que t'expulsin de l'escola, ens trobem en alguns municipis on els joves fan el que poden per ser expulsats i juntar-se amb els absentistes i lamentant, perquè lamentant ja tens el grup d'absentistes habituals i a més els que s'ho han muntat perquè els expulsin, i ja tenim en el poble, en pobles petits. Jo recordo un dels pobles amb els que vam treballar a Palafrugell, que un grup de 7 joves estava sent el que determinava el 60% de l'actuació policial. És bestial el que us estic dient. O sigui, en un poble on la policia local, el 60% de les seves actuacions estan ocasionades perquè hi ha un grup de 7 menors que la munten, és molt bèstia. D'això també us parlarà, suposo, us podria donar més informació al Javier. No? Més coses. L'absència dels pares. Absència dels pares perquè no saben, perquè no poden, o perquè no volen, o perquè ja han tirat la toalla, o perquè ja ho han delegat i no saben què fer, no? Perquè tenim una immigració molt forta en molt poc temps i hi ha hagut molts problemes d'adaptació. Això deriva en conductes xenòfobes. Hi ha molta desorientació davant la violència. Aquesta violència que està present, que està latent i que està explícita en molts grups de joves i a l'escola, vers els pares, en els espais de lleure, al carrer, i no s'entén i fa molta por. I a vegades hi ha reaccions
acció-reacció per la por i no per anàlisi i descoberta de què hi ha darrere d'aquesta violència, què és el que està passant i com la podem entendre, contenir o buscar accions per intentar-la reorientar. No? I les conductes delictives, lògicament, que també no ens les podem. Que no són les que més. O sigui, en els municipis amb els que estem treballant des de fa quatre anys, del que més els preocupa no són tant les conductes delictives com aquelles que no són de l'àmbit penal, sinó que haurien de ser resoltes en l'àmbit municipal i que no saben ben bé com fer. Bé, per què proposem des del programa de suport a la prevenció de la delinqüència juvenil, per què proposem la mediació? Tots sabeu que la mediació estimula la cultura de participació i que ajuda que tothom pugui col·laborar en la resolució del conflicte, integra totes les parts, coses que jo poso aquí molt resumides però que tothom podria dir millor que el que jo pugui dir aquí molt resumit. No? Però sobretot perquè la comunitat ha d'agafar el timó. I ha d'agafar el timó i resoldre els seus propis problemes sense esperar que vingui un altre a resoldre'l. Ha de fer una actuació més integral, més global. Això vol dir que cadascú aquí ha d'assumir la seva responsabilitat. I jo no els dic en els municipis amb els que treballo que no m'envien casos de justícia, només faltaria que em quedi sense feina, no es tracta d'això. No? Però sí que es tracta potser de no esperar un any a que vingui la justícia i de fer veure com si aquest nano o aquest noi o aquest grup de nois no fossin del municipi i esperar a veure què diu la justícia. No, hi ha coses que s'han de resoldre en el municipi independentment de que després la justícia prengui cartes en l'assumpte, perquè n'ha d'aprendre. No vol dir que la justícia no hagi d'intervenir, tant que ha d'intervenir la justícia, però que la justícia intervini no vol dir que el municipi no hagi de fer-ho. I conciliar tot això a vegades és difícil. Bé, què proposem des del programa? Proposem la mediació perquè pensem que és un espai de diàleg, que és un espai que ajuda a la convivència, que és un espai on es poden parlar les coses i on es poden afrontar tots els conflictes que sorgeixin, però també proposem la reparació, perquè pensem que davant qualsevol conducta que tingui un jove i que sigui de vulneració d'una norma, hi ha d'haver-hi una resposta. I el que sí que ens estem trobant en els municipis és que massa sovint no hi ha resposta. Es veuen infraccions i ningú reacciona. I per tant, si hi ha aquesta impunitat i aquest sentiment d'impunitat es pot generalitzar entre els joves, segurament tindrem més números de que les coses es deteriorin i que tinguem cada cop més joves que vulguin formar part d'aquest grup que transgredeix. Això és així. Si a tu no et diuen això no ho facis, doncs és més fàcil que continuïs fent-ho i que vagis anant cada cop a pitjor i que d'altres fins i tot se t'ajuntin i que també d'alguna manera vagin desmadrant-se. No? Per tant, proposem que davant qualsevol conducta hi hagi significació del fet i resposta. Ara, quan diem resposta, no volem dir amb això que se li ha de caure del pulpo o que li han de treure la llibertat o que li han de fer un càstig exemplar o linxar-lo en la plaça del poble. No estem dient això. Ja. Donar una resposta vol dir, des del nostre punt de vista i després de molts anys de treballar amb menors, no només en l'àmbit de la mediació, sinó també en l'àmbit de centres o en l'àmbit de medi obert, és posar-lo en situació d'entendre la transcendència de la seva conducta. Això vol dir programes que pretenen fer-lo reflexionar, pretenen fer-li veure les conseqüències dels seus actes, però no només per ell o per la persona a qui directament ell hagi pogut victimitzar, sinó en general dintre de la societat. No? I també potenciar la participació dels pares en aquests processos de responsabilització. O sigui, donar una resposta per nosaltres és responsabilitzar i veure de quina manera podem buscar la forma de que aquest nano pugui, aquest jove, aquest grup, entengui les conseqüències d'allò que estan fent, què és el que tot això està suposant i com es poden implicar en la solució, què poden fer ells per remediar, què poden fer ells per reparar i de quina manera es poden comprometre a implicar. Per què ho fem, això? Perquè l'experiència ens demostra
que l'acció reparatòria té uns beneficis tremendos. A nivell intern, el que seria del jove en si, d'alguna manera és com si ell es repara, perquè fa quelcom per arreglar allò que ha fet malament, ha tingut l'oportunitat de reflexionar, ha tingut l'oportunitat de veure les conseqüències de la seva acció i té l'oportunitat de reparar el dany fent quelcom que ho fa ell. Per tant, és com que es repara a la comunitat, repara la víctima, però se repara amb ell també, perquè és una manera de poder veure per si mateix que és capaç de fer quelcom ben fet. I a nivell extern, també ell està fent quelcom que és útil per a la comunitat. No li estem fent fer un programa que l'hem inventat perquè aquest nano o aquest noi o aquesta noia puguin fer una cosa molt bonica. No, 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 no. Ell fa una cosa real, una tasca visible, i que ha de ser útil, que algú la pugui valorar, que algú pugui dir sí, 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 aquest jove ha vingut puntual, ha assistit, s'ha comportat, ho ha fet amb seriositat, i que això sigui avaluable. Per tant, la reparació és bona per ell perquè se repara a si mateix la imatge del jove dolent que està fent malament les coses, però també és bona per la comunitat que d'alguna manera està rebent un servei d'aquest jove. I quan dic que la comunitat és molt important també per ella, és perquè aquest jove és de la comunitat, no és de justícia aquest jove, no és de serveis socials, no és de joventut, no és de no sé qui, no, aquest jove és del municipi, és un ciutadà d'aquest municipi. Per tant, com a ciutadà d'aquest municipi, si la comunitat ho assumeix com un dels seus ciutadans, lògicament tindrà molt més efecte aquest tipus de reparació. Perquè dintre d'aquest plantejament, la comunitat pot ajudar el menor a prendre consciència que la norma serveix per alguna cosa i que quan es transgredeix aquesta norma hi ha una resposta. I que aquesta resposta fins i tot té un objectiu i que no és un objectiu de simplement castigar-lo o fer-li la punyeta, sinó que és per un tema de convivència. I per la comunitat també és una manera de recuperar una persona, un ciutadà, que el posen fora com si fos un element negatiu i si pot reparar també és una manera per la comunitat de reconèixer que té un element que també li pot aportar elements positius, val per la redundància, i que en un moment donat pot ser com reintegrat o integrat com un ciutadà normal, com els altres, que pot aportar, que pot també aportar. Per tant, jo crec que les institucions tenen un gran repte i tenen una obligació i és responsabilitzar-se de transmetre aquesta realitat i de crear els recursos necessaris perquè això succeeixi. És una pena que estiguem sempre parlant entre nosaltres i que el ciutadà de peu no sàpiga quina és la nostra feina. En els municipis amb els que treballo els dic, per favor, expliqueu als vostres ciutadans què feu, què fa l'educador, què fa la treballadora social. Si teniu un mediador, què punyetes fa el mediador? On el trobeu? Feu divulgació. Si els mitjans econòmics que sempre estan deficitaris, si resulta que la gent no sap en què us gasteu els diners, la gent desconfia. La gent ha de saber que tot l'apartat social suposa tant de pressupost i a què se destina i què s'està fent, perquè la gent no ho sap. La gent no sap què és un adolescent, la gent no sap què és aquesta etapa. Es dona per fet que la gent sap, i s'interpreta moltes de les conductes dels adolescents com si fossin gent podrida i irrecuperable, perdoneu-me aquesta expressió, però és que és així, i a vegades fins i tot en la meva professió m'estic trobant amb companys que t'estan dient que estos són irrecuperables. I jo crec que si crec en la prevenció, que és on jo vaig començar, perquè soc educadora de professió i vaig formar a França fa molts anys com a educadora, i vaig treballar en el que es deia un club de prevenció, en un barri on hi havia 60% de població immigrada, magrebí, i on se'm confonia amb ells, perquè en aquella època no era rossa, i era molt morena, i semblava més d'ells que no pas francesa, el que sí que recordo molt clarament és que el fet d'estar, el fet de creure que la gent té potencial, que la gent té capacitats, que la gent pot fer coses i fer coses ben fetes, si això t'ho creus, si a més està, si hi ha presència, si les administracions destinen recursos, calés, perquè hi hagin tècnics, perquè hi hagin professionals,
perquè hi hagi voluntariat format per ajudar en temes de prevenció, segurament moltes de les tècniques i dels programes que ens estem inventant en el dia a dia per intentar recuperar joves i grups que estan molt malament, no serien segurament necessaris, perquè ens hem oblidat d'una cosa, i és que la tècnica ha d'estar al servei de l'atenció a l'usuari i no l'usuari al servei de les tècniques. Gràcies.